Primer de tot, voldria apuntar que si entréssim a analitzar el text que s'exposa previ als acords demanats, veuríem que hi ha inexactituds en algunes argumentacions. Possiblement algunes venen donades pel fet que l'agència tributària ja ha estat treballant per solventar les incidències que poguessin produir-se, com a mínim pel que es refereix al punt 2. Cal valorar que aquesta moció ens fa veure un cop més que és necessari treballar per millorar en profunditat el sistema de tributació de la renda. Aquesta moció tècnicament té mancances, però no s'entendria un vot en contra quan tots tenim en ment l'agravi de tenir més d'un pagador i el que ha passat amb els ERTOs. Però aquesta moció no ataca el problema real, i és que el principal problema és que el sistema tributari no és correcte. Com diu en Raül Romeva, cal reinventar la fiscalitat per no carregar tant sobre les persones i les empreses i fer-ho més sobre la riquesa. No és només l'efecte ERTO el que fa que els col·lectius més vulnerables es vegin perjudicats a l'hora de fer la declaració de la renda, que també, però sí que és cert que aquest any hi ha aproximadament 3,5 milions de contribuents que el 2020 han estat afectats per un ERTO i van rebre prestacions del SEPE, que van ingressar més de 14.000 euros i que estaran obligats a fer la declaració si cobren més de 1.500 euros de qualsevol dels seus pagadors. Cal posar en valor que la Generalitat sí que ha fet un esforç per incloure una deducció variable excepcional que pot arribar fins als 170 euros per contribuent que hagi cobrat de dos pagadors, siguin d'ERTO o no. I també segons altres característiques, però en general la Generalitat deixarà de cobrar el diferencial català per evitar que aquests treballadors es vegin penalitzats a l'hora de fer la declaració de la renda del 2020. Aquesta mesura beneficiarà a prop de 2.500 persones a Catalunya i es calcula que la pèrdua d'ingressos per la Generalitat serà d'uns 16,3 milions d'euros. No podem votar a favor d'aquesta moció perquè pensem que aquesta no és una situació nova i que només s'hagi de tractar referent a la renda del 2020. És una situació que no és només dels ERTOs. Aquesta norma és ja de fa anys i per allò de mirar per tots caldria demanar a l'estat espanyol que també quedessin exemptes de tributar les prestacions derivades d'una incapacitat laboral transitòria, de les prestacions de l'atur, de viudetat i de subvencions segons uns barems raonables. Pel que fa al punt 2 dels acords, hi ha hagut modificacions en l'aplicació que calcula les declaracions i ens asseguren les fonts que hem consultat que ningú ha de tributar per rendiments incorrectes, que el SEPE ja ha regularitzat les dades fiscals, que ho fa cada 15 dies a Hisenda, i per tant hem de creure que les dades actualment són correctes, que per molts errors que tingui el SEPE, que hi són, ningú ha de presentar renda declarant imports indeguts i després tenir que sol·licitar una rectificació. I tècnicament hi ha 3 escenaris possibles i no voldria entrar en més qüestions tècniques. Per molt que és necessari, com he dit, que canviem el sistema fiscal, la moció creiem, i ja ho vam comentar en el seu inici, no és prou profunda i no és prou correcta. Per tant, el nostre vot serà l'abstenció. Gràcies.